Sí, jo vaig entrar a la UBIC ja fa molts anys. Vaig fer la Diplomatura d'Informàtica de Gestió l'any 95, em vaig diplomar. Després vaig fer un MBA a l'EMBA de la Universitat de Vic l'any 17 i finalment l'any 22, o sigui fa molt poquet, vaig fer un postgrau de màrqueting digital, web i comerç electrònic. Bé, en aquest cas va ser una mica una casualitat, perquè jo havia fet el BUP i el COU, havia fet a mixtes. De fet, jo volia ser periodista i volia entrar a periodisme. No va ser el cas, no vaig poder accedir i aleshores em vaig apuntar a fer l'FP d'Informàtica perquè vaig pensar que seria una assignatura en aquell moment molt nova, no?, que em podria aportar en el futur també, em podria aportar bastant. Em vaig treure el cicle superior d'FP d'Informàtica i ja vaig decidir anar directament a la carrera. Per tant, vaig fer la diplomatura, havent fet el BUP, el COU, la selectivitat i l'FP, i va ser d'aquesta manera que vaig acabar fent la diplomatura d'Informàtica. Home, recordo molt en Toni Socín, perquè tot i que jo venia de mixta i les mates em van costar molt al principi, vaig acabar que m'agradaven molt i va ser gràcies a la seva assignatura de càlcul i sempre li he tingut un apreci especial, però també recordo molt l'Albert Baucells, la Cristina Borralleres i altres com la Dolors Anton, el Joan Vancells, la Malu. Vull dir que va ser una bona fornada i crec que molt bons professors. Sí, d'aquesta època moltes, algunes es poden explicar i d'altres no, però per exemple recordo, parlant del Toni Socín, que vam estar intentant... Nosaltres érem l'última promoció que fèiem a enginyeria, la diplomatura, i a darrere nostre ja venien els que feien enginyeria tècnica i aleshores el Toni volia que ens passéssim a l'enginyeria tècnica, això suposava fer algunes assignatures de més, i jo també creia que era superinteressant fer-ho. Llavors ens vam aliar per poder convèncer tota la promoció, però aquí no vam ser prou persuasius i no ho vam aconseguir. O una altra anècdota molt divertida és com abans hi havia moltes festes que es feien aquí al Roc 34, festes universitàries, però que només organitzaven empresarials i els diners anaven per empresarials que es feien el seu viatge de final de curs amb aquests diners. I nosaltres vam aconseguir ajuntar tota la Politècnica, totes les carreres, vam fer un dossier, vam calculat quanta gent eren i vam aconseguir anar a explicar que nosaltres érem més de la comarca, que sortíem més, etc, amb números i dades, i al final vam aconseguir poder organitzar una festa que ens va anar molt bé per fer el viatge. Home, tinc molt bons records, però el que recordo especialment són els amics que vaig fer, la colla que érem. Una colla que encara de tant en tant ens anem trobant i a més just n'hi havia un que vivia aquí al costat, just aquí al costat, i tenia un pis encara pràcticament per amoblar i allà hi vam muntar el quarter general i recordo que a les èpoques d'exàmens fèiem autèntiques maratons d'estudi a casa seva. Bueno, aquesta pregunta és difícil, però jo crec que li diria que gaudís molt del trajecte, que és una de les etapes més meravelloses que hi ha al llarg de tota la teva vida i que poder viure-la i viure-la intensament, aprenent, sent un espai on reps coneixements, estàs creixent, són etapes de creixement tan importants que crec que li diria que obrís totes les orelles i tots els sentits per gaudir-la al màxim. Bé, jo portava temps que havia fet informàtica, però feia temps que feia tasques de gestió, tant a nivell professional com també sobretot a nivell associatiu. Havia assumit tasques de direcció, de gestió amb diferents associacions, també ja havia estat director general de Joventut, estava a Esports i necessitava una formació que m'ordenés també tots aquests coneixements diferents, els consolidés, els posés en ordre, i tot allò que tu pensaves que coneixies, doncs els hi donés tot un ordre i els pogués assentar millor per poder-los adquirir i aplicar molt millor. I per tant, l'EMBA recollia totes aquestes característiques i vaig creure que era una bona opció d'estudi. Sí, d'anècdotes n'hi han de xules, però sobretot tornem a la gent. Els millors records que tinc d'aquella època són la colla que vam fer. A més a més, ja t'agafa amb una edat molt més madura, tens moltes ganes d'aprendre, de conèixer, d'adquirir nous coneixements, i això envoltat amb una gent que també està amb aquestes ganes. Realment allà es crea un clima molt potent, on gaudeixes molt. Jo recordo això, que malgrat que és difícil conciliar, doncs el divendres i el dissabte eren oasis per mi de creixement i d'adquisició de coneixements. No sé què més em va costar, què és el que més em va costar d'aquella etapa. Jo diria que conciliar, sobretot, amb una feina intensa que em requeria també feina molt al cap de setmana, amb 3 nenes, i tota la càrrega que suposa un EMBA, trobar les hores va ser el més difícil. Per sort, soc molt de llevar-me d'hora al matí quan tothom dorm, de poder avançar, de poder treballar aquestes hores, i tothom hi va col·laborar moltíssim. Per tant, temes de conciliació, però crec que els vam superar bé. Sí, treballava, estudiava alhora, i a més treballava amb una feina que em requeria caps de setmana de poder també estar treballant. Algunes sessions sé que fins i tot no hi vaig poder anar perquè tenia algun event on havia d'anar o alguns temes de feina, però ho vam poder passar bé. Els millors records són la gent. Jo vaig fer un EMBA conjuntament amb Manresa, hi havia molta gent del Bages, hi havia gent de la comarca, i era bastant viatjar cap allà o fer-los des d'aquí. I la colla que vam trobar és una colla que encara anem celebrant un sopar cada any, que ens anem veient, que ens hem anat ajudant fins i tot professionalment i que mantenim un bonic contacte. El valor afegit que m'aporta és això, consolidar un munt de coneixements que ja tenies, incrementar-los, afegir-ne de nous, i jo crec que guanyar molta seguretat en la presa de decisions. Moltes vegades, quan tens tot el coneixement, és molt més fàcil prendre decisions encertades i sobretot guanyes molt en seguretat a l'hora de prendre-les. Aquesta pregunta sí que és llargueta, perquè jo vaig sortir de la universitat l'any 95, aleshores vaig estar 5 anys treballant a Diversa Pharmavic. A Diversa Pharmavic vaig estar-hi fent de responsable d'informàtica. Després me'n vaig anar a la Vinya Televisió perquè era el moment que s'estaven començant a fer les primeres webs i jo tenia molt interès en aprendre'n. Aquí vaig estar-hi un parell d'anys i ja vaig passar a Seidor, al grup Seidor, on vaig fer d'analista de SAP un parell d'anys més. Aquí ja ens posem al 2003, que va ser quan vaig encetar la meva primera etapa a Proquímia, que en aquest cas estava al departament d'informàtica. El 2010 vaig rebre un oferiment per anar al govern del president Mas, anar a encapçalar la Direcció General de Joventut, on hi vaig exercir durant 5 anys, i després em van oferir de poder ser el director del Consell Català de l'Esport, on hi vaig estar uns altres 5 anys. Passat aquest període, em vaig retornar a l'empresa Proquímia, que ja hi havia estat pràcticament 8 anys, en aquest cas amb una responsabilitat ja més derivada en la direcció del màrqueting i la comunicació de l'empresa. Per tant, aquesta seria més el que jo vaig fer a nivell professional, però alhora també a nivell associatiu, i crec que també és important, vaig fer la meva carrera bàsicament amb Minyons, Escoltes i Guia Sant Jordi de Catalunya, on vaig fer tots els papers de l'AUCA. Vaig fer des de CAP, cap d'agrupament, comissari de la demarcació de Vic, i vaig acabar sent comissari internacional de l'associació, que em va permetre conèixer bastantes realitats arreu del món. I d'aquí se'm va proposar que pogués anar al Consell Nacional de la Joventut, en el secretariat, que estava format per diferents associacions catalanes, i vaig estar-hi 2 anys, el primer fent de vicepresident de l'entitat i el segon de president de la plataforma. Home, molt. De fet, no estaria fent la feina que estic ara si no hagués estat per l'EMBA. L'EMBA em va portar molts coneixements, va consolidar molts dels meus aprenentatges i em va donar moltes eines en el management, tant el que feia aquella època com el que estic fent ara. A més, posteriorment, amb l'ampliació dels estudis de postgrau de màrqueting digital, que de fet ja vaig fer perquè m'havia agradat molt el màrqueting a l'EMBA, doncs encara em van ajudar més en tot aquest terreny del màrqueting, em van ajudar a conèixer moltes més coses i de fet ara forma part de la meva vida professional. Professionalment estic orgullós, jo crec, de 2 reptes que he aconseguit. Un va ser quan em van trucar per el conseller Clarias per ser director general de Joventut, perquè això significava tancar tota una etapa que jo havia dedicat moltíssim a l'associacionisme juvenil. Jo a l'associacionisme juvenil hi he fet molts papers, a Minyons hi vaig estar-hi molts anys, i vaig créixer moltíssim. Per mi és també una de les altres meves escoles i, per tant, vaig viure aquell ambient durant molt temps i després vaig ser president del Consell Nacional de la Joventut, on jo interactuava molt amb el director general de Joventut de l'època. Per tant, poder assumir ser el director general de Joventut era un èxit personal, però a més poder després dissenyar i desenvolupar les polítiques juvenils del país que tantes vegades havia pensat o que havia projectat, per mi va ser un repte molt important. I l'altre repte a nivell professional que també n'estic orgullós és haver tornat a Proquímia i poder estar a l'equip directiu de l'empresa, podent prendre decisions, podent aportar des del màrqueting. L'empresa on jo ja havia estat molts anys, on coneixia molta gent, poder tornar i poder aportar des d'una posició diferent el meu granet de sorra i formar part de la marxa de l'empresa, per mi també és important, alhora que també es resol aquesta transició que necessàriament s'ha de fer de la política cap a l'empresa privada i que moltes vegades costa molt de fer, i en el meu cas em sento orgullós d'haver-la pogut fer de manera exitosa. Doncs en el màrqueting. El màrqueting, la comunicació, les relacions, aquestes són les àrees que ara mateix jo estic exercint i són les àrees en les que més còmode estic i en les que em vull especialitzar. Tot això des de la perspectiva de la transformació digital. La transformació digital, tot aquest nou món que ve ara i que té molta relació amb la informàtica que vaig estudiar, si més no a nivell esquemàtic d'entendre com funciona, té un impacte molt important sobre el màrqueting. I per tant, és una àrea que ara mateix m'apassiona perquè barreja dues de les meves especialitats. El meu objectiu professional és seguir creixent a l'empresa on estic ara i seguir creixent i fent créixer l'empresa en la mesura que sigui possible. Per tant, aportant sempre el meu gra de sorra i podent aportar idees en aquest terreny que ara estem abocats de la transformació digital. Home, jo crec que m'ha servit moltes coses. L'EMBA és molt ampli i t'aporta visions en molts dels camps, des de les finances fins a la logística, fins al màrqueting, que evidentment és obvi que és la que més m'ha servit de tot el que vaig aprendre durant aquell any. Però la visió global, la visió de totes les matèries alhora, crec que és el que realment aporta coneixement i seguretat. Doncs que gaudeixin del camí. Jo penso que és important, quan estàs estudiant un MBA, reps molts impactes molt interessants, reps molts coneixements nous i, a més, estàs formant part d'un ecosistema molt ric, amb gent molt potent i, per tant, aprofitar-ho, aprofitar aquest espai, aquest moment en el qual estàs vivint per poder créixer. Doncs aquesta sí que és la pregunta més difícil que m'heu fet, però en aquest sentit mai m'he mogut en aquesta dicotomia de què és el millor i què és el pitjor. Tot s'ha de fer, tot estic còmode fent-lo i em sento molt a gust. Mai m'he parat a pensar què és el millor i què és el pitjor.